Vaig arribar, jo crec que fa 8 anys i mig enrere. Jo venia amb la idea d'anar a Espanya, no? A Espanya, capital, Barcelona. Aquest cop, o aquesta sorpresa que em vaig portar, no, de saber que anava a un país amb una realitat diferent. Diguem, que jo no anava a Espanya, jo anava a Catalunya. El meu primer contacte amb el món social va ser, jo, si no m'equivoco, el primer de batxillerat. No? Havíem traslladat des de Barcelona a Badalona i jo anava a un institut de Sant Adrià de Besòs. La dificultat més gran que vam trobar era més aviat tema econòmic. La família patia molt. I a més, diguem, jo patia el síndrome de loser, perquè clar, havia deixat tota la família, havia deixat tots els amics, diguem, havia deixat l'escola, havia deixat els meus avis. I van ser aquesta, diguem, per part de família, més en econòmica i per personal va ser aquesta, diguem, de trobar-me sol. Ja des del bon principi, des de que el vaig conèixer, era un noi implicat, un noi que es notava que sentia el país, que va arribar aquí, m'explicava amb una certa desconeixença de tot plegat, però s'ha implicat per conèixer l'idioma, per conèixer el català. És una persona molt tolerant, molt oberta i molt transparent en tot. S'ha implicat per adaptar-se i inclús està com fomentant a l'integració dels seus compatriotes, també. Quan va arribar a la universitat, em sembla que feia 2 o 3 anys que portava visquent aquí a Catalunya i era una persona ja plenament integrada. Més que integrat és que ja és català, no? Llavors parla perfectament i no només això, sinó que també la feina que fa, doncs, ja m'orienta cap a ajudar altres com ell a també integrar-se, no? En Pakistan, clar, no tens alternativa. Et donen un camí a seguir i tu has de seguir. No saps què pots fer més, no? Diguem, aquesta és la tribu, aquest és el pensament, aquesta és la religió, ja no pots fer res més. Has d'estar dins d'aquest marc, només pots moure en aquest marc. En canvi, de cop i volta, tenir tantes alternatives, tenir tantes religions, tantes maneres de pensar i tenir tantes temptacions i de coses que pots fer, no? Allà, diguem, per exemple, allà en Pakistan jo mai en la vida podria relacionar-me amb una noia que no fos la meva germana o que no fos un familiar molt proper, no? En canvi, de cop i volta, anar a un institut mix on hi ha noies de la meva edat i fins i tot, diguem, pots fer tot allò que vulguis i no fer-les posen, diguem, valor, diguem, la veritable fe que tens, no? I jo he tingut que viure un contrastos molt fort, diguem, he patit molt, coses que m'han desestabilitzat moltíssim, però jo crec que ha reforçat encara més la meva fe, la meva identitat i la meva manera de ser, no? Perquè abans, ara sé, sóc el que sóc, per què ho sóc i per què ho he de ser. Hi ha hagut diferents actors, diferents persones, no?, que m'han influït molt en la meva vida, però el més important de tot va ser l'escola, que em va influir molt, i especialment el meu professor. Els nostres professors s'esforçaven tant amb nosaltres, eren professors que tenien una identitat molt potent, tenien la identitat catalana molt ben formada, no? Clar, per mi els meus professors eren meus ideals, i quan tu veus els teus ideals, no?, i clar, vols ser com ells, i si ells parlen una llengua, es comporten d'una manera, fan algunes coses concretes, automàticament tu els hi vols imitar. La meva intenció també era la mateixa, volia imitar-los, volia ser com ells. I automàticament, com que tota aquesta gent parlava català i estimava Catalunya, el meu, com que volia ser com ells, feia el mateix. Una persona em va preguntar, no, a què et dediques? I jo li vaig dir, vaig pensar, li explico mediador, no tindré ni idea del que és un mediador. Li vaig dir, em dedico a parlar. I com és possible que et dediquis a parlar? Dic, em dedico a primer a escoltar i després a parlar. I la meva veritable feina, jo crec que la part més important de la meva feina és fer de psicòleg. Psicòleg, malgrat que no tinc ni idea, però és això. La paraula que repeteixo molt, diguem, no et preocupis, no et preocupis, no et preocupis, és una paraula que repeteixo tantes vegades que l'altra persona acaba creient i no deixa de preocupar-se. Quan veig que ja està deixant de preocupar-se, doncs començo amb l'altra fase, no? Que és de més de recomanar, de trobar, de derivar, o passar amb l'advocat, o passar amb l'altra companya que et porta temes socials.
que no hay ninguna persona como esta, muy amable para nosotros. Todo oficina, pero este paisano que nosotros hablar, él sabe todo cosas. Com que treballo i visc en el mateix barri, diguem, a vegades no hi ha límit entre la meva feina i la meva vida personal, no? Però és això, diguem, que la gent sap una persona que, diguem, a la que poden acudir, no? Qualsevol, en cas de qualsevol urgència, qualsevol problema que tinguin. Quan t'adones, quan una persona està molt preocupada i està patint, si et poses una mica al seu lloc, t'adones compte, diguem, que està patint moltíssim i necessita la teva ajuda. I si una teva ajuda li pot resoldre el seu cas, doncs intenta pensar en això, diguem, treure el dolor i a poc, diguem, vaig anar acostumant i ara no em fa res, encara que sigui 10 de la nit, 11 de la nit o qualsevol hora, si em demanen. Moltes vegades quan vaig arribar aquí, no, vaig començar a pensar quina és la meva identitat i història d'aquesta, no? I a vegades, clar, em sentia una mica confós, no? A vegades aquí la gent és tu mateix, no? Aquí cada persona és com un individu, tu ets un individu, tens la pròpia manera de ser. Tu has de prendre les teves pròpies decisions. La gent no entén, diguem, per què la meva mare m'ha de concertar el matrimoni. La gent no entén per què, diguem, encara la meva mare em cuina. I moltes coses d'aquestes, no? En canvi, clar, per mi, jo, l'Homer no existeix, el que existeix l'Homer respecte a la meva família que tinc. Jo no me'n veig, diguem, no m'oriento, no, la meva existència no hi és la meva existència sense la meva família, sense el meu grup de referència, no? Que seria la meva tribu o la gent que m'envolta, no? I com a individu, moltes vegades penso, no? Diguem, jo com a individu no tinc existència, no sóc ningú. Tinc la família i a base d'allà, tinc el grup de referència, a base d'allà, diguem, em defineixo a mi mateix. I a vegades dic, no, hosti, no m'atreveixo mai a enfrontar-me al grup, perquè clar, sense ells no sé qui seria, on estaria.